Han passat ja 3 jornades. El Llucetense encara no ha aconseguit guanyar cap partit i demà visita un dels camps més complicats de la categoria, el Collao. Per això Nico López afronta el partit contra el Collao sense més pressió, que s'ha de fer un bon partit. Pues amb moltes ganes d'anar allà, intentar puntuar, i si no podem puntuar, créixer com a equip. Nosaltres, entre diumenge que ve, és la fita que ens hem marcat de començar allà, de mostrar que ens volen salvar i que ho podem aconseguir-ho. La salvació és objectiu, per això el nivell d'exigència en els entrenaments és màxim. Balón! Joder! Aguantareu! No s'apreta! Hasta que el balón llega ahí! Cada dia m'han lliurat de sofrir, però estic molt convençut que aquest equip el trobarà, perquè tenim qualitat i a poc a poc en les incorporacions hem fet un equip que dia 9 a 10 de juliol haguessin firmat. Cristian i Vivi som dubte per jugar demà contra el Collà, un equip construït per entrar al play-off d'ascens, però que no ha començat bé la temporada. El Formentera el va eliminar de la Copa del Rei i a la Lliga només suma una victòria.